Molt bé, doncs venim d'un moment, d'un període de temps en el que el moviment estudiantil ens centrava moltes vegades en qüestions de màxims i sempre han anat a atacar a l'estratègia Universitat 2015, el Pla Bolonya i diferents qüestions, i sense perdre aquesta globalitat, sense perdre aquestes lluites globals que sempre tenim presents, doncs hem escollit quatre reivindicacions que tenen, que són competència del rectorat i que volem fer pressió per canviar-les, perquè necessitem complir determinades demandes sense perdre mai la perspectiva de canviar la globalitat del sistema educatiu, que és el que nosaltres aspirem. Llavors, les quatre reivindicacions que hem fet servir en aquesta vaga són l'oferta de màsters públics. Després tenim l'altra reivindicació, que és el fraccionament de la matrícula, perquè entenem que amb unes matrícules que van dels 1.500 als 2.000 i pico euros, entenem que dos fraccionaments no és suficient i que n'haurien d'haver un set, com és el cas de la UB. Després, també una altra de les nostres reivindicacions és la remuneració de les pràctiques i, per últim, un fons de beques propi. Durant aquestes setmanes ens hem estat reunint periòdicament al comitè de vaga. Ahir va ser la darrera reunió, es va decidir conjuntament entre les assemblees de facultat, el CPC, Assemblea Anarquista i Feminista, ocupar la universitat i intentar mantenir avui la uni bloquejada perquè no es fessin les classes en el dia de vaga. Aquesta nit, hem passat aquí la nit, entre tots ens hem organitzat per intentar construir barricades a totes les entrades d'accés de la uni i bé, de moment s'està mantenint, en un dels edificis de la facultat està completament tancat.